Porque estaba haciendo bachillerato y al acabarlo, pues me quedé, quería seguir con mis estudios, pero me quedé el año así un poco colgado, sin poder hacer nada. Y me miré cursos y vi que este era muy interesante y me apunté. Doncs perquè és una oportunitat que crec que m'anirà molt bé per ampliar el meu camp de feina i perquè les noves tecnologies és una de les coses que m'interessaven, perquè a mi la informàtica i tot això m'interessa. I perquè volia també, sobretot, aprendre a lo de fotos i tot això, perquè no és el que més em costava. Bueno, en el año pasado, en 2010, había acabado cuarto de la ESO y no me veía con fuerzas para hacer bachillerato. Entonces he buscado otro curso o algo que me gustase y me ha interesado este curso. Per vocació, per casualitat o per una aposta en el seu futur professional, cadascun d'aquests 20 joves han acabat a la Casa d'Oficis Sant Feliu Digital seguint una motivació diferent. Es tracta d'un programa d'aprenentatge i treball que forma joves en ocupacions relacionades amb internet i les noves tecnologies. El curs dura un any i s'enfoca en tres especialitats diferents: microinformàtica i xarxes, dinamització digital i multimèdia i audiovisuals. I quan s'inicia és perquè es veu el tema de la necessitat de crear perfils relacionats amb les noves tecnologies que s'incorporin al mercat laboral. Sobretot estem parlant d'ocupacions emergents, no? Com el tema de la dinamització digital, la microinformàtica, els continguts digitals a la xarxa, etc. Aquesta és la tercera edició del projecte, cofinançat pel Servei d'Ocupació de Catalunya, el Fons Social Europeu i l'Ajuntament de Sant Feliu. Hi ha tres professors titulars i una sèrie de col·laboradors externs i especialitzats que imparteixen tallers de forma puntual. Un cop s'han assumit els continguts teòrics bàsics, comença el pla de treball on els alumnes estan preparats per assumir encàrrecs i feines de clients reals. Els projectes són de tot tipus. Són relacionats, evidentment, amb l'especialitat que estem desenvolupant aquí, però poden ser des d'una remodelació d'un bloc d'una biblioteca fins a projectes més extensos com virtualitzar una exposició o una pàgina web, fer un vídeo concret d'una ponència a tal lloc, fer fotos a algun esdeveniment. Els nostres clients, per dir-ho d'una manera, ens agrada anomenar-los així, han de ser sempre associacions sense ànim de lucre. Estem parlant de diferents departaments del propi Ajuntament o altres entitats externes. Hem fet coses, per exemple, per la UOC, per l'associació, diverses associacions i entitats sense ànim de lucre locals, com pot ser l'Ateneu, la Unió Coral. Sempre estem parlant d'entitats que superen el tema local, però sense ànim de lucre també, moltes vegades, que se comentaven de la universitat, que és una fundació, com bé sabeu, sindicats també han fet alguna cosa, patronals, una miqueta, una pinzellada molt àmplia, perquè vegin també diferents maneres de treballar, diferents tasques a desenvolupar. Els professors actuen com a pont entre els clients i els alumnes, avaluen els projectes que entren i repartint tasques i rols productius. Aquest fort component pràctic és precisament el que diferencia la Casa d'Oficis d'altres centres i formacions que treballen amb les TIC. S'aprèn treballant i es treballa aprenent. La singularitat d'aquesta formació és que s'orienta molt a la vessant pràctica. Estem parlant de molt entrenament, de molta capacitació in situ, al propi lloc de treball, amb moltes pràctiques reals, diguéssim, amb clients que esperen una feina amb uns terminis, amb un nivell de qualitat. Aquest és el factor diferenciador amb altres formacions. Per això estan un any desenvolupant aquesta tasca concreta. Els alumnes, la gran majoria nois, tenen entre 16 i 24 anys i en el moment de la inscripció han d'estar desocupats. Es valoren els seus coneixements previs en la matèria, però sobretot la seva motivació per les TIC. El cert és que molts veuen en el curs una gran oportunitat per ampliar els seus horitzons professionals. Porque hoy en día yo creo que es el futuro y todo se mueve por la informática, la comunicación, es una cosa muy importante y creo que para la salida laboral es bastante, bastante importante. Va, hoy en día tot funciona, la mayoría de las cosas funcionan en el ordenador y van y todo es sin muchas feines, si no dominas prou el nivel de informática, pues vas enrere una mica. Pues porque te abre bastantes puertas.
No, perquè últimament tot el que he après aquí és bastant... Tot el que m'ha ensenyat i tal és bastant interessant i tot el tema aquest de les noves tecnologies i del web i tot això està bastant bé i trobo important. Un cop acaben la formació, aquesta vintena de joves estan preparats per buscar feina i trobar el seu propi lloc en un mercat professional que els ofereix múltiples possibilitats. No s'especialitzen en un camp concret, però saben de tot una mica, que és el que jo crec que ara mateix està buscant el mercat. No una persona que sigui experta en edició amb tal programa, sinó una persona que sigui capaç d'agafar la càmera, sortir a gravar, arribar, muntar, pujar-ho a tal pàgina, etc. Llavors, els nostres no són especialitzats en un camp concret, però sí que poden estar treballant en una pàgina web creant contingut, això, anant a gravant, editant vídeo, fent fotografia, dinamitzant telecentres, donant classes o tallers a persones, bueno, alfabetització digital, que es diu, persones que no estan tan en contacte amb la tecnologia 2.0, i bueno, i també hi ha la vessant tècnica, que és més d'informàtica, en plan servidors, programació, HTML, PHP, etc. O sigui, de tot una mica. Potser d'aquesta promoció sortirà algun dels futurs dinamitzadors de la xarxa Puntic. El programa d'alfabetització i inclusió digital Sant Feliu Online de la Regidoria de Noves Tecnologies de l'Ajuntament de Sant Feliu aposta fort per la formació TIC des de 2003. A més de la Casa d'Oficis, treballen en altres programes, com la Sant Feliu Esfera, una blogosfera que aplega tots els blocs de la ciutat, la formació de la ciutadania en els principals tràmits de l'administració en línia o noves iniciatives per acabar amb l'escletxa digital als seus punts.